Els incidents entre els Mossos d'Esquadra i els universitaris contra el Pla Bolonya van omplir titulars la setmana passada. Doncs a les mobilitzacions hi havia estudiants de Cardedeu i un dels que en va ser testimoni és aquí amb nosaltres perquè ens expliqui de primera mà què va passar tot, com va passar tot plegat, els incidents, les ocupacions, les desocupacions i les manifestacions. Bona nit, Roger Sant Jaume. Bona nit. Explica'ns, tu ets un dels estudiants que va ocupar durant uns mesos el rectorat de la UB i eres aquell dimecres en què els Mossos van entrar, diuen que pacíficament. Com va anar tot plegat? Jo no era ben bé dintre la universitat mateix en el moment en què van arribar els Mossos, però tot el moviment estàvem alerta, sabíem que en qualsevol moment podien arribar per sorpresa i per això estàvem ja organitzats. Vaig arribar al cap d'una estona quan, de fet, els que eren a dintre ja havien estat expulsats. I al cap de mitja hora, una hora d'haver-los fet fora, es va produir una concentració a fora. Allà mateix ens van explicar que la desocupació no havia estat pacífica per part dels Mossos. Nosaltres sempre hem tingut la consigna de ser pacífics perquè és una de les nostres virtuts, que som un moviment pacífic per definició, i a les assemblees, que és com ens organitzem, per mitjà d'assemblees, s'havia acordat que la resistència, si se'n feia, seria completament pacífica. És a dir, les persones de dintre de la universitat només s'agafaven entre elles per guanyar temps perquè la gent s'anés concentrant fora. I així va ser. En canvi, els Mossos, ja des de només entrar, ja van començar amb amenaces, durant molt poc temps, no van deixar recollir la roba i pertinences que tenia els ocupants, i els van fer fora de males maneres a cops. A fora, suposo que ja tots heu vist les imatges que han sortit molt per les notícies, la policia no va tenir cap mena de mirament, les càrregues van ser completament desproporcionades i que en vam quedar molt perplexos de com va ser l'actuació. Però les càrregues dels Mossos que comencen a ser violentes, com comencen a ser violentes? És a dir, si el desallotjament, vale, que us van demanar que fos doncs, més o menys ràpid, no? Però des de les concentracions que vosaltres veu fer el dimecres al matí també, que dius que van ser pacífiques, que us veu concentrar, va arribar un moment que els Mossos van carregar contra els estudiants. Quan va ser aquest moment i per què? Segurament l'objectiu dels Mossos o la consigna que tenien era que fos un desallotjament ràpid. Llavors la concentració de fora, el que van fer per poder-nos quedar més estona, van fer una sentada al mig de Gran Via. I això va coincidir amb l'hora amb què havien de començar les classes a la universitat, de manera que vam començar a arribar estudiants que anaven a classe normalment. La universitat estava completament tancada i blindada pels Mossos i no deixaven entrar els estudiants. El que entenem és que ells van valorar que no els interessava que allò s'allargués perquè els estudiants que anaven arribant, al veure que no podien entrar a la universitat, que els mateixos Mossos no els deixaven fer classe, s'anaven sumant a la nostra concentració i segurament per això van decidir intentar-ho acabar d'una manera ràpida. La resposta nostra va ser contrària completament. En aquell moment ens van desallotjar molt violentament i la resposta va ser doncs, una manifestació organitzada molt ràpidament a les 12 mateix d'aquell mateix dia i la següent de les 8 del vespre ja més meditada amb molta més gent. Molt bé. Explica'ns una mica, perquè tu has estat unes quantes setmanes tancat al rectorat de la UB. Què fèieu exactament els estudiants tancats a la universitat? L'objectiu principal de quan es va ocupar, feia 4 mesos en el moment del desallotjament, era sobretot per fer pressió al rector de la UB. Allà mateix és on té el despatx i és on hi ha tot l'òrgan del rectorat. I va ser allà on vam acampar, just davant de la seva porta. L'objectiu principal era fer pressió, però alhora vam decidir convertir aquell espai, que és un espai públic de la universitat, en un espai de diàleg entre estudiants i preteníem que fos també de professors i personal administratiu, en un espai de diàleg sobre el procés de Bolonya. Els estudiants hem estat molt poc informats sobre el procés i necessitàvem un espai, un lloc on poder-nos reunir i parlar. I amb això es va convertir el rectorat. Servia com un local de trobada, un local de reflexió sobre Bolonya i ja al cap de les setmanes sobre més, que a Bolonya es feien classes alternatives de matèries que normalment la universitat no ensenya, es feien tallers, es feien moltes activitats diverses. Molt bé, explica breument què és el Pla de Bolonya, per què hi esteu en contra i quines esperances teniu perquè se n'aturi l'aplicació. Bolonya és una qüestió molt llarga, molt difícil d'explicar, però ara mateix amb el que més es concreta és amb els plans d'estudis. Ens volen aplicar uns plans d'estudis nous ja l'any que ve mateix, que ni ells mateixos no tenen gaire definits i encara no ens han sabut explicar, però sembla ser que les llicenciatures desapareixen i es transformen en graus. El que veiem nosaltres, no perquè ens ho hagin explicat ells, perquè ens han buscat la vida, buscant decrets, buscant les diferents lleis que estan sortint, hem vist que
Ells ens intenten vendre que el grau serà el mateix que la llicenciatura, però sabem que això no és veritat. Els graus equivaldran al que ara són les diplomatures de 3 anys, i, per exemple, doncs un arquitecte, quan acabi el grau, no podrà signar plànols, un advocat no podrà exercir quan acabi el grau, o un filòleg no podrà fer classes en un institut quan acabi el grau. Totes aquestes coses, que fins ara eren incloses a la llicenciatura, s'hauran de fer amb un màster que oscil·len entre els 3.000 i 6.000 euros als públics. I és per això, ara mateix, amb el camí d'escongui de Bologna, és amb això els plans d'estudis. Entenem que Bologna no és res més que un pas més cap a la mercantilització de l'ensenyament superior i que, a més, s'està fent d'esquena als estudiants. Quines esperances teniu, això? Perquè se n'aturi l'aplicació. Creiem que és possible. Ara mateix la reivindicació és 1 o 2 anys de moratòria. És a dir, aconseguir temps perquè, primera, perquè ens ho expliquin, perquè ens expliquin què és Bologna, que encara ara no s'ha fet, i segon, perquè una reforma d'aquesta magnitud s'ha de fer planificada i s'ha de fer amb temps. I sobretot amb una reflexió prèvia que inclogui també l'opinió dels estudiants. I és per això que demanem aquesta moratòria. L'esperança que hi tenim, esperança en tenim, si no, no estaríem encara lluitant. I de fet, la cosa va més. Fa poc, 30 professors es van tancar a la Universitat de Barcelona. Hi ha professors s'hi van afegint, també les manifestacions comencen a ser més multitudinàries. Ja hem vist l'última, les imatges d'una manifestació completament pacífica de 25.000 persones. La gent a les aules està molt, molt neguitosa perquè es veu que és una cosa imminent i que no està pensada. A la manifestació de dijous passat va quedar en evidència l'estratègia dels estudiants, que era fer una concentració pacífica burlant el blindatge que van oferir els Mossos d'Esquadra, no? I va quedar en evidència això, no? Que els estudiants l'únic que voleu és dialogar i sobretot aconseguir aquest temps, que s'aturi l'aplicació i aquest temps per dialogar, no? Però les classes continuen ara, a la majoria d'universitats. Sí, a la immensa majoria d'universitats continuen les classes sense cap mena de problema, i en les facultats que hi ha ocupacions, algunes es para classe molt puntualment i quan l'assemblea d'aquella facultat ho creu convenient, però la majoria es fa classe amb normalitat. I les assemblees que us esteu plantejant ara mateix? Ara mateix estem en un període de valoració i de reflexió de les últimes mobilitzacions. Hem passat una setmana molt forta de mobilitzacions i ara necessitem temps, primer, per tornar-nos a reunir, a replantejar aviam com ha anat i com enfoquem de cara als pròxims dies. Després de Setmana Santa, això no queda aquí, evidentment, després de Setmana Santa es continuaran les mobilitzacions i abans també hi ha preparat alguna sorpresa per final de setmana. Perquè després d'aquestes mobilitzacions, d'aquestes últimes setmanes, heu obtingut una resposta favorable o que s'hagi sorprès per part del govern? És a dir, que se us hagi acostat una mica més a les vostres posicions, o no? Per part del govern i dels organismes més superiors, no, cap ni una. Però sí que l'opinió pública ha girat més cap a nosaltres i comença a prendre'ns, ha vist que la cosa va en sèrio i comença a tenir una opinió pública més favorable, això entenem, i sobretot de professors també. Professors. I s'han obtingut petites victòries en facultats i algun rectorat que comencen a acceptar alguns punts en els consells de govern de les universitats. Per tant, potser el vostre futur passa perquè us associeu també amb els professors i amb alguna part del rectorat, no? per tenir més força, no? Sí, en aquest sense sentit, cap mena de dubte. Per sí, sí. Pressionar el govern. Molt bé, vols afegir alguna cosa? Sobre... No, que això, que continuem endavant i que aviam com ens en sortim. Molt bé, doncs moltes gràcies, Roger, per ser aquí amb nosaltres.